Mira atrás. La xicalla del centro i els menuts de Porrotes tornen a reviure enguany el que és ser la comissió guanyadora del primer premi de les falles de secció especial i primera, respectivament. I és que ja l'anterior exercici van compartir premi, com també ho van fer Baix la Mar i Saladar amb el segon premi. Una gran alegria que s'ha fet pública sobre la una del migdia quan s'han conegut els premis de les falles infantils de Dénia. Uns premis que han deixat en la secció especial a Oeste i París Pedrera en tercer i quart lloc. Pel que fa a la secció primera, el guardó de bronze ha estat per a la Falla Diana, seguida de Campaments, Les Roques, Camp Roig i tancant els premis darrere del castell. A banda dels banderins, també s'han fet entrega d'altres premis, com ara el premi al Ninot Indultat, a la millor pintura de falla i a l'Ingeni Gràcia. Tres premis que també s'ha endut la Falla Centro, mentre que, en el cas de la secció primera, l'Ingeni Gràcia ha estat per al Porrotes.